Un any més, l'Institut Berenguer d'Entença ha tornat a disputar la cursa solidària anomenada Quilòmetres de Solidaritat a favor de la ONG Save the Children. L'alumnat de primer d'ESO fins a segon de batxillerat, cicles, professorat i membres del PAS han estat els participants de la competició solidària. Doncs correm un o dos dies, en aquest cas són dos dies, les dividim en dos dies, per una causa. Ens unim amb Save the Children, que és una ONG que ja fa doncs, 20 anys que organitza curses solidàries, i correm i recaptem diners per una causa diferent cada any. No? Aquest any ha estat la desnutrició infantil. Enguany, com a novetat, s'han sumat als quilòmetres de solidaritat les escoles Mestral i Val de l'Ors. Bueno, l'objectiu és unir forces, no? L'objectiu és estem al mateix municipi i, per tant, tots, no? Fer una cosa comuna, no? Aquest ha estat una mica l'objectiu. Compartir el que fem amb l'escola Val de l'Ors i l'escola Mestral i que els nens de sisè, que l'any vinent s'incorporaran a l'institut, ja tinguin un primer contacte, no? amb el centre. Els centres excursionistes Serres del Mestral s'han sumat enguany com a patrocinador i ha cedit uns regals per sortejar a tot l'alumnat participant. A més, han convidat la jugadora professional de futbol, ara coneguda per la Queens League i jugadora de l'equip El Barrio, Sarai Lucha, per fer l'entrega de premis. Pues justamente una profesora d'aquí d'Educació Física és la madre d'un niño que entreno en Riudoms i entonces pues me lo propuso y dije claro que sí. Aquest any han aconseguit recaptar un total de 1.700 euros que aniran destinats íntegrament a la ONG Save the Children.